Concursants, queden 3 minuts. Bueno, aquesta cuina què prepara? Nosaltres preparamos quiches de fruita amb xocolata, macarrons amb bou i flor de sal. Molt bé, té molt bon apetit això. Molt bé. Com va aquesta cuina per aquí? Ui, frisant, frisant. Què preparam per aquí? Com va aquesta cuina en l'hotel? Què heu preparat? Feix via que no mos quedarà temps per acabar els postres. Té qualque cosa d'especial aquesta pasta que heu fet? Molt bé, vinga, ànim, que ja queda poc. I anem a la darrera cuina. Com va aquest cuiners? Què heu preparat per aquí?